És una exposició que porto 10 anys preparant-la. És el treball de la meva vida. El que intento en cada àmbit és explicar el context on es produeix aquell art de les dones i quins impediments tenen, com estan conduïdes fàcilment a uns espais molt concrets, que són els de la cura i dels nens. Com en un territori com el còmic, que és icònicament el cos de la dona ha sigut tan important, ocupat per la veu dels homes i dirigit als homes, com la seva veu, la veu de les dones, ha desaparegut, construït culturalment segons el desig dels homes. I en canvi, quan les dones recuperen la veu, llavors trenquen tots aquests estereotips i mostren, en primer lloc, que no hi ha una dona, sinó que les dones són múltiples, diverses, i les nostres identitats són úniques. I això és el que veureu a l'exposició.